És difícil acomiadar algú de la seva feina, sobretot si us coneixeu i teniu un tracte proper. Aquesta acció, malauradament quotidiana, és el punt de partida d'Angle Mort, una comèdia que podeu veure al Teatre Aquitània, coescrita per Roc Esquius i interpretada, entre d'altres, per Rafaela Ribas i Ramon Godino. Benvinguts a Punts de Vista. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, un plaer ser Roc, aquí. comencem amb tu, que ets un dels autors de l'obra. Com es transforma una situació tan complicada com acomiadar algú en una comèdia? Doncs justament posant el focus en tot allò que moltes vegades no es veu d'aquest acomiadament, no? Moltes vegades darrere un acomiadament hi ha molt dolor, unes decisions molt complicades i una gran infraestructura d'una empresa que moltes vegades no veiem els fils que porten a acomiadar algú, no? Doncs el que hem volgut a Angle Mort és ensenyar les dues cares. La cara que tu com a treballador veus, però també la cara on es prenen les decisions. I posant el focus a un costat i a l'altre fa que canviïs el prisma cada vegada. I això moltes vegades és el que porta la comèdia, no? El que tu... L'obra està organitzada de manera que la primera part estàs entenent una cosa, estàs veient aquest acomiadament, i a la segona donem la volta completament a la truita. Has escrit amb el Belbel, Sergi Belbel, a quatre mans. No és la primera vegada. Com ha anat l'experiència? Va ser absolutament meravellosa. Va ser per la pandèmia, el 2020, i per nosaltres, clar, va ser un refugi brutal. A més, teníem moltes ganes d'escriure una cosa junts. I l'anècdota que tenim d'aquella època és que una vegada una veïna va venir a la porta a trucar perquè, per favor, paressin de riure. Vull dir que és com que paressin de riure, ens estaven pixant. Vull dir, perquè és molt bona senyal i és una mostra una mica de com va anar. De fet, treballar amb el Sergi és un plaer perquè, a més, també fa aquest punt de mestratge i diu, no, això ja s'ha fet, podem anar per aquí, provem allò. I també volíem buscar un joc formal, també de combinatòria, hi ha totes les possibilitats de personatges, volíem fer també aquest per davant i per darrere, però alhora, de manera que tu vegis una cosa i en vegis una altra però no la sentis i no estiguis entenent res i després, quan doni la volta, tot el que has entès estigui del revés. Vam autoimposar-nos diversos jocs que és una mica el que acaben donant la comèdia a la comèdia. Ramon, Rafaela, l'obra també planteja la situació de què estaríem disposats a fer per no perdre la feina. Suposo que com a actors us ho heu plantejat diverses vegades, no només pel personatge, sinó a la vida en general. I a quines conclusions heu arribat? Uf, la veritat és que és molt difícil, no?, quan et planteges què podria fer jo per no perdre la feina, i més quan, en un cas com el de l'obra, per exemple, se suposa que la que anirà fora, per exemple, sóc jo. Llavors és una mica complicat quan tens tot en contra i tu vols quedar-te allà perquè, segons el meu personatge, per exemple, dic que estic encantada de treballar allà i que prefereixo estar allà que viure. O sigui, fins i tot és com el meu refugi, la feina, no? Llavors, què faria Bea per no perdre la feina? Moltes coses. Plorar molt, segur. El meu personatge és molt patidor. I després parlar amb els companys i intentar que convencin l'Andreu que no la facin fora. Clar, i tu, Ramon, t'ho has plantejat ja més enllà del personatge, com a persona, com a Ramon? Bé, com a Ramon i com a personatge, jo crec que no es decantaria gaire, perquè realment... Són molt semblants? Sí, perquè realment el meu personatge dona una oportunitat molt bona, o sigui, no fa un despidor allò de dir, a tu, fora, al carrer, no us vull, en sobra un, fora. No, sinó al contrari, que té unes condicions que són immillorables, que les ofereix... S'ho ha cregut, Que les ofereix... Stanislavski. No, que les ofereix i que, a més, amb allò molt bé i amb molt bon rotllo i molt ben pagades i tal, perquè una persona marxi. Bàsicament això, però el que passa que, clar, tot això se li va en contra, però d'una manera molt patidora. O sigui, al final acaba dient... Però per què em passa a mi això, si jo sóc molt bona persona? Perquè algú marxi i ofereixes tot lo bo i millor, no? Però, noia, no hi ha manera. El que explicava abans el Roc, no? Doncs que totes les situacions, conflictes, moments de tensió tenen un angle que de vegades, o un punt de vista, una perspectiva que no tenim en compte, i això fa referència al títol de l'obra. Quin és l'angle mort del que parleu? Doncs a l'obra l'angle mort és tot el que passa a la sala d'espera.
O sigui, són dos espais que conflueixen simultàniament. El despatx, que és on està l'Andreu i on va cridant un per un els seus empleats, i la sala d'espera, on ens esperem els empleats i parlem entre nosaltres les coses que ens està dient el cap, no? I jo crec que és allà on es cuina tot, no? Perquè és on parlem, on ens expliquem, on també hi ha una de les treballadores que sap més coses i ens ho acaba explicant als altres, i és l'angle mort que després modificarà tot el que passa al despatx. I al principi és una mica surrealista, per això ell no entén res, però és veritat que al final tant ell com el públic ho acaben tenint tot. Sí, és curiós perquè el meu personatge empatitza molt amb el públic, perquè de la mateixa manera que jo no estic entenent absolutament res del que està passant, perquè tothom que m'entra al despatx em ve amb una pel·lícula molt completament diferent i cadascú amb històries molt diferents, clar, hi veus el públic que està mirant i dient no entenc res, o sigui, ens trobem amb la mateixa situació. Què passa a la segona part? Que el públic comença entenent tot el que està passant, perquè, clar, evidentment, veu i escolta l'altre costat. L'altra versió, no? Però jo continuo igual. No es modifica. L'obra va guanyar el Premi a millor espectacle de proximitat als Premis Barcelona Teatre. Què suposa per un text, per una obra, rebre un premi així? Vida. D'entrada perquè, clar, el fet de que el públic confiés en l'espectacle ha fet que ja sigui la tercera temporada d'aquest espectacle. Això fa que continuïs tenint ganes de fer més espectacles, no? D'alguna manera, si el públic t'abraça, li agrada la feina que entre tots vestim, doncs et convida a continuar treballant, a continuar fent feina, i el fet de que es pugui visualitzar durant 3 temporades una feina fa que també tingui un retorn per ells com a actors, però també a l'hora de la mateixa producció, perquè és molt difícil aixecar una obra de teatre i que quan una funciona tingui més vida, és una meravella. Per nosaltres, doncs, ha estat una gran oportunitat. Una recompensa, també. I una recompensa poder-la fer. I suposo que compensa com a actors la inestabilitat en la que ens movem, no? Que tot va per projectes, una obra, una pel·lícula, una sèrie, el que sigui que arriba, però sempre són cicles molt curts. Poder tenir aquesta continuïtat s'agraeix, no? Exacte, cada vegada ens donem compte que els espectacles tenen un recorregut molt petit i, en canvi, els assajos són llargs. Un assaig d'un espectacle de teatre te'n pots anar perfectament a un parell de mesos ben bons, i llavors un cop la representes fas un mes, i si no tens bolos o no tens l'oportunitat de poder anar a més llocs, allà s'acaba. I clar, per nosaltres creiem que té poc recorregut, no? Que podria, i en aquest cas nosaltres amb Angle Mort la veritat és que ho estem disfrutant molt perquè ja és la tercera temporada, amb bolos previstos, i això fa que vagi creixent molt aquesta història, i la seguretat, i que tu passes bé, i la feina, que és una recompensa molt gran. Parlant de feina, Ramon, a part d'actor, ets el que portes la gestió de la sala Versus Glòria. Sí. Com es presenten els propers mesos, especialment l'estiu, per les sales petites? Bé, de fet, s'acaba de fer les sales petites, crec que totes més o menys al juny ja estaran totes acabades. De fet, hi ha ganes... S'acaben vol dir que... La temporada aquesta... Tanquen? La temporada aquesta, en principi, hi ha sales que continuen a l'agost, hi ha moltes sales que al juny ja acaben aquesta temporada, hi ha que continuen perquè al juliol tenen espectacles de grec, però jo crec que ja estem tots enfocant ja temporada nova 22-23. I en aquest moment, com a actors, com a autor, s'està parlant molt de la manca de públic als teatres de Catalunya. De fet, Lluís Omar ens deia l'altre dia que a Madrid també està sent complicat. Sí. Com veieu el moment a nivell de produccions? Està havent-hi una frenada o, al contrari, la gent està creant nous projectes? Us fa por, no? Com ho viviu, cada un de vosaltres? Jo crec que realment, i és evident, és un moment molt complicat a nivell de teatre. Jo penso que és lògic que sigui així perquè portem 2 anys demanant a la gent que no surti de casa, que eviti llocs tancats, i ara doncs, aquesta retornada costa. És veritat també que la gent que ve al teatre i que s'ho permet d'alguna manera, o que s'ho pot permetre, quan surt diu, ostres, com ho trobava a faltar.
I jo crec que aquí és una mica on ens hem d'agafar, no? Tornar a crear aquests espais per mica en mica, tornar a convèncer la gent, tornar a animar la gent. I jo penso que en aquest sentit la tasca que han fet també des de la Versus Glòries i tota la resta de xarxes de teatres d'apostar per oferir noves obres, per oferir noves produccions, també d'autoria catalana, també amb intèrprets d'aquí, és intachable, perquè tothom s'ha remengat durant aquests 2 anys i ara sembla que el públic comença a respondre una altra vegada i des d'aquí també animar el públic a tornar a conquerir els teatres, tornar a conquerir aquest espai emocional que penso que és molt valuós. Rafaela? Jo prefereixo mirar-ho una miqueta positivament de cara al futur i tenir una mirada més amb il·lusió, perquè penso que si no ens enfonsem tots i no és el que necessita. O sigui, realment la cultura el que necessita és gent que tingui ganes, empenta, productors que no s'aturin, que continuïn produint, autors que continuïn escrivint, actors i actrius que estem disposats per treballar, i crec que potser sí que necessitem una mica de descans. Potser aquest estiu és el moment per recuperar forces tothom i per recuperar l'embranzida i començar el setembre amb moltíssimes ganes. Crec que no hem de perdre aquest espai de debat, de reflexió, de trobada i animar el públic a que continuï consumint cultura, sigui com sigui. I Ramon, tu que estàs a totes dues bandes, com a actor i com a gestor d'una sala. Sí, jo el que veig és que jo veig que la creació no para, les companyies cada vegada van creixent moltes, hi ha molta il·lusió, hi ha moltes ganes de fer moltes coses, som un país amb una cultura molt arrelada i molt forta, que evidentment hi ha alts i baixos a la vida, no? I ara estem en un moment d'èpoques baixes. S'ha d'acceptar que passen coses i que és així, però no perdre la il·lusió, que crec que no l'hem perdut mai, al contrari. Sempre hem remat a favor de la cultura i sempre hem remat perquè hi ha il·lusió, perquè hi ha ganes, perquè és la nostra professió i perquè ho creiem així, no? I llavors aquí el que hem de fer ara també una mica és il·lusionar aquest públic. És donar material xulo perquè la gent vingui, perquè la gent disfruti, perquè la gent gaudeixi de la cultura, i amb tots els aspectes, sigui en el cinema, sigui amb llibres, sigui amb la dansa, sigui amb el teatre, sigui amb el que sigui, tot que estigui relacionat amb la cultura. Quin bon missatge. Recuperar la il·lusió per la cultura, pels qui l'hagin perdut, perquè els que ens dediquem a la cultura no l'hem perdut en cap moment. Noies, nois, molta merda fins diumenge, que esteu a la Sala Aquitània amb aquest Angle Mort. Després de gira, però de moment aneu a veure'ls al teatre i estigueu pendents d'ells i que torneu després en moltes temporades. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies.